Aquí tinc un vinil, que és d'un senyor que es diu Mike Platinas, i un altre que es diu Javier Ucía, que són dos que van crear grans megamixes, i que ara parlarem amb un d'ells, que ja ho sabeu que parlarem amb ell, però abans voldria mirar al vinil que posa una frase, pose reservados todos los derechos de reproducción fonográfica y del propietario de la obra impressionada, i després continua amb moltes coses més, que hi ha alguna persona per aquí que sap molt d'aquestes coses, que és Mike Platinas. Bona nit, Mike! Bona nit, DJs de Lleida, bona nit Lleida, bona nit Lleida Televisió i bona nit, o bon dia, el que sigui, als que ens veureu després a través d'internet. Sí, és un tema... Mike, és la pregunta que jo et volia fer i que considero que és molt interessant i més d'una persona. Avui el programa li agradarà moltíssim. I és, com he llegit allà, són propietaris dels discos que comprem? De la música que comprem? Això és una molt bona pregunta i a més no es pot contestar amb un sí o un no. Mira, la música té tres components, bàsicament. Té la composició musical, els compositors, té la gravació i té el suport. El suport és, per exemple, el vinil que tu acabes d'ensenyar, que és on està impresa la música i gràcies al vinil la podem escoltar. Actualment ja també hi ha música virtual, però més que suport té un mètode de transmissió, que és internet, per exemple, no? La composició és propietat dels autors. La gravació és propietat del segell. Això significa que el mateix autor pot repetir una altra gravació en un futur, quan ja no tingui el contracte amb aquest segell, i aquesta nova gravació serà propietat d'un altre segell. I el suport, atenció, el vinil, el CD, és teu quan el compres. Per tant, no és un sí o un no, sinó que és un sí amb restriccions. Per tant, la composició i gravació concreta que hi ha en aquell suport concret, en aquest vinil, per exemple, que tu has comprat, la pots utilitzar sense restriccions per ús privat, per posar-te a la casa teva, o per portar-lo tu en el teu telèfon i escoltar-lo amb auriculars tu solet. Aquí no hi ha problema, estàs dintre la llei. Però per ús públic, per difusió, per exemple, des d'una perruqueria que hi hagin 6 clientes fins a una ràdio amb 1 milió d'oients escoltant, has de pagar un extra, un cànon extra, en aquest cas doncs SGAE o a l'entitat de drets d'autor que recapti aquests drets. I Mike, per què passa això? Soc mig propietari i amb moltes restriccions del que jo compro? Doncs ho acabes de definir perfectament. Tu ets mig propietari, o sigui, ets propietari parcial, no? Perquè això és degut a que l'esquema de remuneració, o sigui, el que cobren els creadors de música, és un tant especial. No és un sou, no cobren un sou. En tot cas, cobren una part per adavantar el total de diners que acabaran cobrant. O no funciona com una compra. Com una cosa que tu, per exemple, tu vas a comprar els pantalons, tu compres els pantalons són teus ja per sempre i te'ls pots posar dintre casa teva, te'ls pots posar a la tele davant d'1 milió de persones. I ningú et dirà, no, per què et poses aquests pantalons? No, els pantalons, tu els pots la utilització d'aquests pantalons és il·limitada. Evidentment, el disseny és de la marca. I la marca, tu no pots utilitzar la marca pantalons indiscriminadament, perquè la marca, el logo i la marca és d'una empresa determinada, no? Però, en definitiva, els creadors van cobrant en funció del rendiment de les obres. Imagineu-vos, anem a posar un cas hipotètic. Tu et compres uns pantalons en una botiga, no? Doncs heu d'imaginar que tu no pagues el total del preu del pantaló a aquella botiga. Quan val el pantaló? 40 euros. Doncs tu dius, miri, jo li pagaré 5 euros avui. L'any que ve, d'aquí un any, jo em posaré el pantaló durant 15 dies durant aquell any. Li pagaré un altre 10% l'any que ve.
D'aquí 2 anys, em posaré el pantaló 5 dies a l'any i li pagaré un 10% més. I quan hagin passat 6 o 7 anys, que jo ja deixaré de posar-me els pantalons, li hauré pagat el 100% del total. Però clar, no li pago ara. Imagina que tu vas a una botiga i li dius, miri, avui li pago un trosset del preu dels pantalons i dels següents anys, propers anys, li aniré pagant de mica en mica el pantaló. La botiga et dirà que si ets boig, que si has perdut el cap i que això és surrealista. Doncs, així és com funciona els drets d'autor. Són royalties. Royalties, que en català es diu royalties, en castellà es diuen royalties o regalies, també es diu en castellà, no? Per tant, és un esquema un tant estrany, no? Ja. I què passa quan desapareix el suport? Com a la ràdio, la televisió o en una plataforma de streaming? Doncs bàsicament és el mateix, amb la diferència de que tu el que fas és que tu llogues, tu alquiles en castellà, tu llogues atenció que això és molt important, la possibilitat d'escoltar l'obra musical. Tu pagues un tant al mes i tens un catàleg d'obres, un catàleg de cançons, per exemple Spotify, anem a suposar, i tu tens la possibilitat d'escoltar totes les que vulguis les vegades que vulguis. I, depenent de si les escoltes o no, els creadors de la cançó cobren o no cobren. Per tant, tornem una altra vegada que és un sistema de royalties sense suport físic, però és encara un sistema de royalties. I ja que dius això, com podria jo ser el propietari de la música, Mike? Doncs hi ha una manera. Si tu trobes un autor, un compositor, un productor musical, tal, que pot fer música i tu li compres el total de la cançó, per exemple, dius, mira, jo estic fent un documental i vull posar música al documental, però vull que aquella música només la tingui jo al món. Però només la vull tenir jo. I vull que sigui meva. Però meva vol dir meva. I ell et dirà, doncs molt bé, que t'has de cobrar un tal, paga'm, no sé, m'ho invento, 1.000, 2.000, 3.000 euros i jo et dono la cançó i és teva per sempre. Perquè jo no l'apuntaré a SGAE ni l'apuntaré a cap entitat de gestió. Per tant, tu seràs el propietari de la cançó. Per tant, tu pots comprar el total de la cançó. Però això es fa poc. Es fa poques vegades. Bueno, això suposo que es fa moltes bandes sonores i aquest tipus de gravacions. Escolta'm, hi ha alguna música que funciona amb un esquema diferent del que has explicat tu? Doncs sí, una que està al punt mig de les dues coses, que són les anomenades llibreries. És música de llibreria, s'anomena així. És música que està feta expressament per entrar entre un catàleg que no es registra, Andrés, no es registra a SGAE i entitats de gestió de drets similars, no es registra allà, sinó que tu pagues un tant al mes. Per exemple, pots utilitzar la música d'aquella llibreria lliure de drets. Ningú després et demanarà royalties ni res. Si tu ets un creador, per exemple, d'un programa de televisió, d'un documental, d'una pel·lícula, tu pots comprar música de llibreria. Per exemple, a Espanya hi ha Conga, o a nivell mundial, doncs, per exemple, els creadors de continguts de vídeos de YouTube fan servir molt Epidemic Sound o altres empreses semblants que tenen un catàleg de milers de cançons de tots els estils, tu pots utilitzar la que vulguis i ningú et vindrà a dir que no tens la llicència, que està prohibit, que no. Tu la uses sense restriccions. Bueno, de per si ja YouTube té internament un catàleg de música gratis, en teoria, no? Sí, perquè la tercera possibilitat, tu m'acabes de dir-la abans, és utilitzar música lliure de drets, que és música de domini públic que els autors la regalen a la humanitat i no demanen royalties ni demanen... Diguem que mantenen l'autoria, però no demanen royalties ni cobrar a posteriori. Vull dir que la regalen per tots nosaltres i aquella música és lliure i es pot utilitzar sense cap problema. Ningú et dirà, que no tens els permisos. No. I part d'aquesta música és la que YouTube t'ofereix, precisament, sí. Molt bé. O sigui, perquè aquí, com som DJs, és un programa per a DJs, els DJs que fan sessions a internet, que s'emprenyen quan els tallen les cançons o les bloquegen, les sessions, no tenen cap tipus de raó. Doncs em sap greu dir-ho, perquè com a part de la comunitat DJ em sap molt de greu dir-ho, però no tenen raó. Ja sé que pot sonar estrany, però legalment no tenen raó. Amb el temps, espero que tot s'anirà arreglant i es trobarà una solució intermitja perquè interessa a totes les parts, però per ara, si tu vols utilitzar una cançó públicament, si tu vols utilitzar música que no és teva públicament,
has de demanar permís. No es pot fer per la cara, sense pagar res. I, de fet, té tota la lògica, perquè, si ho penses, el mateix passa amb les marques. Tu no pots utilitzar... Tu pots esmentar, és a dir, hi ha el que s'anomena derecho de cita, s'anomena així, no? La llei et permet parlar de... Per exemple, jo puc parlar de Coca-Cola, puc parlar de Seat, puc parlar de Telefònica, puc parlar, però no puc utilitzar els seus logos ni utilitzar-ho per guanyar diners. Per tant, té una certa lògica que passi el mateix amb la música, sí. I un petit incís, Aedip està treballant amb aquest tema, concretament. Sí, senyor. Que a la llarga pensem que hi ha sessions històriques que s'han fet i que la gent les ha gaudit moltes vegades que tenen el seu mèrit i hauria de tindre algun tipus de reconeixement. Sí. Tot això ja ho explicarem un dia. Algun dia ho comentem. Un dia ho comentarem, però de moment que tingueu clar això. Com a resum d'avui seria, la pregunta és, soc propietari de la música que compro? I la resposta és sí del suport, si n'hi ha, i sí de la música, no soc propietari però puc utilitzar la música amb restriccions. Sí a nivell privat, no a nivell públic, excepte si tinc permís o pago un cànon o uns royalties. O sigui, tu, si vols, pots trencar el disc, pots pintar al damunt... Sí, no hi ha cap problema. Pots fer el que vulguis, però no que la mateixa obra la pugui gaudir més persones a part de tu. Exacte. La puc posar públicament, puc fer la reproducció pública, que s'anomena així, o difusió pública, sempre que es paguin uns diners que van a parar als autors. Mike, una coseta, avui ja marxem, però m'agradaria fer una mica de promo perquè ja estem preparant el Nadal i nosaltres ja estem avançant una mica el tema i crec que tindrem 2 programetes dedicats a les Nadales. Dedicats a les Nadales, a los villancicos, a la música... És que a Lleida diem Nadales perquè acabem amb E, que som de Lleida. Doncs Lleida, home, Nadales, doncs a Lleida, evidentment, més faltaria, i tant que sí. Tots els accents del català són fantàstics, els del castellà, jo amb això saps que com a lingüista sempre valoro la varietat i la riquesa de l'idioma en totes les seves àrees. Doncs parlem de la música de Nadal i veurem curiositats que jo crec que riureu bastant. Sí, no sols de les cançons clàssiques, sinó que també parlarem de les cançons de moda, de la Maria Carey, etc. Moltes coses. Mike, com sempre, milions de gràcies, és un plaer i t'esperem la setmana que ve. Perfecte, una abraçada a tots i ens veiem el proper divendres. Gràcies, adeu. Adeu.